Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Immaculada Cerdà, de 7 de maig de 1965, soc tècnica lingüística. Molt bé, Imma, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I moltíssimes de res. I bé, començarem com comencen aquestes coses, no? Com tu has dit, és tècnica lingüística i moltes altres més coses. Anem a començar a esporgar-nos. Quin fou el moment en què va néixer en tu l'espurna per l'amor de la llengua? Crec que aquestes coses te venen donades, no?, de naixença. Jo sóc filla de forner i pareix que això de ser filla de forner porta aparellada la llengua. Veritat, a més d'estellers, recordem també les relacions tan intenses de amb Ramon Sigé, de Miguel Hernández, per exemple, no? Les tertúlies literàries al voltant d'un forn sempre se n'han donat. Mon pare era un gran lector i autodidacta, perquè hagué de ficar-se a la vora de la boca del forn en 11 anys. Però sempre ens va impulsar a totes les filles que tingué, mon pare tingué 5 filles, i a totes ens va impulsar l'amor per la lectura, per l'estudi, i amb això aconseguir una independència econòmica i vital. I crec que això és el que em va marcar. A partir d'ahir, ell era també un gran valencianista, i encara que jo tinc també la llicenciatura en Filologia Espanyola, en Llengua i en Literatura, però en veritat va ser una gran sort per a mi que ja hi haguera la llicenciatura en Filologia Valenciana, com es deia quan jo vaig estudiar, es diu Filologia Catalana i la mateixa denominació en totes les universitats, i per a mi va ser una cosa molt natural poder accedir. La part del teu pare també és interessant, no?, per aquest valencianisme de l'època del franquisme. Deixa gent autodidacta, efectivament, perquè era gent que, vull dir, mon pare, òbviament, és el més jove que ton pare, però ja aprengué el valencià, això, en aquestes coses clandestines de la Ratpenat. Ixa història és, jo crec que és molt interessant. Sí, és un poble que no ha renunciat mai a les seues arrels, que també les ha viscudes de manera incòmoda, perquè quan has de reivindicar-te cada dia, això és el contrari de la normalització, no? Has de reivindicar-te cada dia. I això, la veritat, és que es viu molt a gust en València, es vivia molt a gust en València, en els pobles, mon pare vivia amb molta naturalitat, però després tenies uns certs àmbits, no? El tio Canya, doncs, quan arribes a la ciutat, però no només quan anaves a la ciutat, sinó quan anaves a la visita al metge, en el moment en què entraves per la porta de l'escola, hi havia una sèrie d'àmbits en què estava prohibit. Prohibit, i tu també t'ho senties com a prohibit, no? I aleshores, ixe canvi de llengua... mon pare, per exemple, això no ho va fer, però jo assistia, per a mi era una cosa molt, molt penosa, jo assistia a veure com algunes de les dones majors parroquianes del forn, valencianoparlants, amb un valencià preciós, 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 canviaven al castellà amb unes grans mancances i deficiències i patiments per parlar-los a les netetes o als netets. Perquè aquesta generació del mig, la de mon pare, havia fet aquest canvi. Ma casa no passava, mon pare mai no va trair, ma mare exactament igual. I mira, una de les coses que mon pare va reivindicar i no va poder aconseguir en vida va ser el poder-se canviar el nom en valencià com ell volia, eh? Ell no volia ser Josep, perquè no se sentia Josep. Ell era Pepe, Pepe Cerdà. I no va poder aconseguir, al remat, quan ja era possible, va dir que ja no volia fer-ho perquè ell li hagués resultat molt complicat, però que sí que ho volia en la làpida. I en la làpida és Pepe, igual que el meu sogre.
Parlem un poc també de... En este repàs biogràfic, no? Pues en este repàs biogràfic, òbviament, està la teva família, està la teva llengua i també està, apareixen per ahí unes tortugues ninja, que és una anècdota ben divertida de contar. Sí, jo aprovei les oposicions i jo visc quasi a València, visc molt proper d'on estem. I jo parlo en València sempre. Jo vivia al final de Blasco Ibáñez i jo en la botiga, en el forn, en la verdureria, i de sobte anaves descobrint que la gent també t'entenia i la gent anava. I una pizzeria per endur que hi havia baix de casa em va dir, ella, diu, el meu germà està buscant algú que li ajude a fer un doblatge, una traducció en valencià, i m'agrada molt el teu valencià. Ella em posa en contacte amb un professor d'esta casa, del campus de Gandia, ara en este moment, i ells, nosaltres dos farem tàndem per a fer durant uns quants anys traduccions per a productores que treballaven per a Canal 9 en aquell moment. I una d'elles va ser la divertidíssima història de la sèrie dels Tortugues Ninja, on aprengui moltíssim. Crec que del meu treball el que puc donar gràcies sempre és de la barbaritat de coses que he après i amb la sort que he tingut de les persones que m'he trobat. Clar, i això de les Tortugues Ninja seria segurament la primera de les traduccions que faríeu, perquè, si no recordo malament, les Tortugues Ninja s'emeten o el primer o el segon dia d'emissions de Canal 9. Sí. El 9 o el 10 s'emet. Sí, sí. I començar en un altre equip, però el recuperarem nosaltres de seguida, i a partir d'ahí jo crec que nosaltres començarem a partir del capítol 4 o 5. I va ser molt interessant perquè arran de la teva telefonada i has estat en memòria, perquè ara han passat molts anys, m'he fet major, però saps què passa? Que el nostre país també ha canviat molt. I jo recordo moltes de les dificultats en què ens trobàvem per a traslladar el context, l'entorn en què vivien aquelles tortugues ninja, que no sé si recordaràs, però eren unes tortugues que havien mutat d'un experiment científic i vivien a Los Angeles. Vivien en les clavegueres de Los Angeles. Cadascuna tenia el nom d'un artista italià, Leonardo, Michelangelo, Donatello i Rafael. I tots, i cada una d'elles tenia un caràcter. En principi no eren massa complicats, però el Michelangelo era una tortuga surfera i usava moltes expressions molt divertides, però era molt difícil de traduir-les així perquè no teníem encara nosaltres les mateixes referències. El nostre país de fa 35 anys per ahí, era molt més tancat i molt més reduït que no este. Posa un cas. Ell, una expressió que repetia molt sovint era holy guacamole. Però si així no sabien que era un alvocat, molt menys el guacamole. Què havies d'haver fet amb això, no? I ahir, clar, ens plantejaren, què fas? Crees un referent nou? Això no ho pots ficar una noteta a peu de pàgina. Això ha de funcionar a la primera i ha de ser versemblant. I va per a criatures. I, per tant, el que ho assimilaren va ser el feren com un passota. En realitat, ell també era així, un poquet vacilglon, no? I ho canviaren per quina passada, perquè en aquell moment el tema del passa era... Clar, ara avui dius, oi, jo no haguera fet aquesta traducció. Ja, però les traduccions són filles del seu dia, no? Del seu context. No, bueno, són filles del seu dia, no només la traducció, sinó el mateix producte en si. Vull dir, els ninja eren... Ui, són risibles, però sí, en aquella època feia molta gràcia... Són risibles en el sentit de... Les trobes molt innocents. En aquella època eren molt gracioses i alternatives. Això exactament. O sigui, de fet, això és... No et des el peu de pàgina. Tortugues Ninja naixen com a un còmic underground i es coneix que arriba algú de Hollywood o de que fora es posa l'oferta en la taula i diuen, feu el que vulgueu. I és ja quan se converteix en un fenomen de merchandising. El que volia dir és, eixa època, que també és l'època en què naixen els Simpson. És una època en què la televisió comença a presentar personatges juvenils en què tenen molt de slang. Sí. I, clar, és curiós perquè, clar, per a vosaltres seria un repte perquè els referents de llenguatge col·loquial valencià en un àmbit, diguem, públic no existirien. Clar, pensa que, d'una banda, nosaltres, en el tema del valencià, tens
una feina immensa en aquella època, més que ara, parles de 30 anys endarrere, d'estandarditzar, no? De crear un estàndard i escampar-lo. Clar, l'estàndard ha de poder conviure, òbviament, amb registres més elevats i amb registres més populars, argots, l'eslang a què t'has referit. Però en aquest moment, que encara és tan feble l'estàndard, tens moltes prevencions, perquè, clar, el paper difusor dels mitjans de comunicació pots trobar-te l'efecte indesitjat de fer popular una forma no normativa. I, per tant, havies de jugar amb les poquetes coses que l'estàndard et permetia. Pensa que nosaltres fèiem una opció. Després, els filtres lingüístics de Canal 9 ho miraven, i algunes de les coses ens costava també de... Ei, atén, que és per a criatures. Esta persona no pot parlar lletrejant tot... Això, per exemple, li caia bé a Leonardo, que era l'intel·lectual, però els altres havien d'usar un llenguatge més trencat per fer-lo versemblant, i a més un producte atractiu per als nanos. Jugava molt amb les bromes, tot el que ens permetia el llenguatge, el malvat que duia una... Mira, com una mascareta, sí, però de ferro, on li deien bocaferro. És a dir, jugàvem amb les combinacions que populars, perquè sí, aquestes formacions per composició són molt dels nanos, tu, caranàs, tros de cul, aquesta classe de coses, doncs era amb el que podien jugar. Tenia molt poquetes eines, però crec que ens neixirem bé. No, de fet, o sigui... Les tortugues ninja foren un fenomen, bueno, un fenomen global, vull dir, no és cosa només de Canal 9, però, clar, era una altra època, és a dir, en aquell moment, i segurament per primera volta en la història, el fenomen mediàtic que apareixia, primer les tortugues i després Pronte la bola de drac, era en València. Sí. Sí, tinguérem una oportunitat meravellosa que, desgraciadament, se n'anava a Norris. Però per primera vegada teníem un referent en la nostra llengua per a jugar. Jo he sigut poc jugadora, jo he sigut més lectora i d'entretindre'm jo amb mi mateixa, no? I quan jugaven les meues amigues en aquests típics jocs de carrera, no? De jugar a la goma i de coses d'estes, no? Però el meu germà era sí que ho era molt juganer, ell i l'amic. I jugaven en castellà. Perquè, clar, si havies de reproduir el que veies en la televisió, en els teus referents, doncs, pásame esto, ayúdame, no sé què. Eixa classe de diàlegs entre nanos, quan ells dos eren valencianoparlants absoluts, però, clar, el referent atractiu de l'aventura era el que tu veies a través de les pel·lícules, de les sèries de dibuixos animats, i era en castellà. Per primera vegada poguérem oferir als nostres menuts que poguérem crear també aquests diàlegs en valencià i que es resultaren assumibles, es foren creïbles. A banda de les tortugues, n'hi hagueren altres sèries que... És que no sé quant de temps estigui d'estupent, estigui poquet, això. Estigui poquet, perquè jo ja estava treballant a la Diputació, això era una cosa que veia de vesprada, i després ja doncs, vingueren els meus fills i ja deixia estar. Més que res també perquè la Diputació m'ha oferit també moltes possibilitats de treball i deixia allò. Si recorde unes quantes pel·lícules, una cosa molt interessant en els documentals, que també mereixien una altra classe de traducció, una altra classe de doblatge, perquè, clar, ahir sí que podies explicar perquè estaves veient en el documental allò i et permetia explorar terminologia i tal. En fi, cada producte te permet explorar la llengua de diverses maneres i tot és molt interessant. Crec que és una eina molt, molt adequada per a l'aprenentatge de llengües. Nosaltres, anys després, tancada ja Canal 9, un dels col·laboradors habituals, la veu del geni Tortuga, Francesc Fenollosa, ens va oferir, i durant molts anys hem fet un taller de doblatge pels pobles. L'oferíem a través de la Diputació de València i era una activitat, és una activitat molt divertida, ficar veu en valencià a la Hello Kitty
o doblar un documental de la BBC, que ja saps que se sent la veu original per baix, no?, i la teua veu per damunt, o fins i tot fer de Norman Bates, amb Psicosi, eren les tres opcions que ens feia. És una eina d'aprenentatge molt interessant per a qui vol aprendre valencià i per als tècnics lingüístics també, per explorar els límits de la llengua i dels registres. Vosaltres, quan traduïu, per exemple, Tortugues Ninja, era de l'original anglès o de la traducció castellana? No, de l'original anglès. De l'original anglès. La distribuïdora ja vos duia l'original? Sí, de l'original anglès, sí. I l'altra de les preguntes que se sol fer és entre la versió de TV3 i la de Canal 9 no hi havia contacte, no? Eren dos traduccions que es feien en paral·lel i independentment. Es feien en paral·lel, no tenien contacte. Jo sí que veia, perquè en aquell moment encara podia viure... Jo crec que la nostra era més divertida. No sé que la que n'hem fet notar nosaltres, però jo trobava que la nostra era més divertida. Però és una pena que no hi haguera en aquell moment ningú contacte. És que nosaltres, a veure, nosaltres treballàvem per a una productora que s'encarregava del doblatge i tal. No formàvem part de la nòmina de Canal 9. I, per tant, tampoc no sé els contactes que n'hi hauria en Canal 9 amb TV3, però, vaja, entre les productores no cap. Mm-hmm. Bé, deixem de moment el tema tortuga, que prou de temps ha fet. És una anècdota a peu de pàgina, però divertida en la teva biografia. Sí, la veritat. Mira, em convocaren a una trobada de gent que fa memes. I de la Cale Barraca i tal. Això era l'Etno, no?, si no recordo malament. No, fou en el Centre d'Octubre, però tant vindria. Ho comento perquè jo era una senyora major que fa memes lingüístics, òbviament, i em miraven, estava xufet, l'havien portat els pares, vull dir, una criatura de 16 anys. I mirava molt malament, no? Deien, esta dona què fa, esta abuela què fa? Fins que vaig dir que jo havia traduït les Tortugues Ninja. A partir d'ahir em mostraren els seus respectes tots. Va saber-ho. Val, anem a parlar un poc de la DIPU. Tu entres com a tècnica lingüística l'any 1990. Exacte. Després, més endavant, òbviament, tindries més tasques, però anem a parlar 1990... Vull dir, ja està la Generalitat assentada, ja, vull dir, la cosa autonòmica ja era una cosa palpable, però en certa manera érem les beceroles de la normalització lingüística. Exacte. En aquell moment, la Diputació, que és la primera entitat, vull dir, que la Generalitat naix i així no es partia de zero. L'administració anterior era la de la Diputació. Les grans administracions eren els ajuntaments i entre elles la Supra, municipal, que seria la Diputació. La Diputació deixa el palau que ocupava, que era el Palau de la Generalitat. Per això aquest palau sempre està en ús i és tan oficial, no? Tant de poder, emana poder, perquè sempre ha sigut seu de poder. La Diputació abandona aquella seu i la cedeix a la Generalitat i se'n passa a la tabada de la plaça. Se'n va a la plaça als palaus Batlia i Palau Escala. I ahí és on entre jo a treballar. Una oposició, un concurs d'oposició, i això, em posa a aprendre l'ofici. Perquè, en veritat, i aquest és un tema que també ha millorat molt en el temps, però la gent que estudiava en filologia, perquè a València no s'estudiava traducció i interpretació, la gent que estudiava en filologia eixíem amb un bagatge interessant, però molt poc pràctic. El CAP era, si volies dedicar-te a l'ensenyament, el CAP en el meu cas foren 3 mesos. I te donaven algunes estratègies didàctiques i tal, però vaja, trobo jo que insuficients. Però si volies dedicar-te a una altra cosa, com per exemple la traducció administrativa, com fer plans de promoció de l'ús del valencià, tot això, la veritat és que per a esta classe de tasca no t'havien preparat gens. I haguérem de... D'aprendre l'ofici, doncs això, treballant i amb assaig i error i sobretot també mirant molt què feien en altres administracions que potser anaven un poc més avançades. I no sempre és adequat això, en el sentit d'intentar traslladar exactament igual que el que fan en els altres llocs. Parlem d'altres llocs, bàsicament País Basc i Catalunya. No? Exacte, perquè has de fixar-te molt bé que la planificació lingüística té molt a veure en la situació de la llengua i la situació de la societat.
dic perquè amb els anys hem vist i ens hem sentit malament, perquè has dit, ai, pues que malament ho fem perquè no tenim els resultats, per exemple, de Catalunya. Però partim de a priori diferents. També és veritat, administracions diferents, vull dir-te, el Consorci per la Normalització Lingüística que tenen a Catalunya és un consorci, en això vol dir diverses administracions, totes treballant amb un, a priori, amb una idea comuna, no? Posant tots els diners i creant una xarxa estable durant tots aquests anys. Nosaltres així no ho hem tingut això mai. Hem treballat i crec que ho hem aconseguit per una xarxa molt, molt estable d'oficines de l'ús del valencià municipals. Municipals. Que és veritat que la Generalitat, també canviant en els anys, els ha donat més o menys diners als ajuntaments, la Diputació sempre ha anat pel seu compte, però no hi ha hagut una línia, diguem-ne, governamental. Per tant, és difícil aplicar exactament igual les mateixes estratègies en àmbits diferents i pretendre que el donen el mateix resultat. Certament ens hem inspirat també en altres estadis d'altres llengües oficials que té el nostre país i ens han donat més bon resultat. Posa pel cas el tema de gallecs, per cas, o de les illes, o fins i tot astúries. Portem anys compartint experiències. I és una llàstima que això no tinguérem una visió d'aquest concepte fa 30 anys, però és que també no sé qui ho hauria d'haver retingut. Pot ser qui està a Madrid manant que hauria de pensar que governa sobre un estat plurilingüe. Plurilingüe, no? I no mai s'ha pensat en això. Clar, si fas xicotes regnes de taifes, també a aquestes altures desbalafies moltes energies per al camí. Estos anys ens han permès aprendre d'aquests errors i treballar per anar en xarxa. La infraestructura de normalització lingüística, quan tu entres, quants anys portava existint a la Diputació? Estiguérem mirant-ho l'altre dia, perquè no sabíem des de quan estàvem. No sabíem des de quan estàvem. I trobar a l'arxiu un decret de per ahir i tal. Sembla que estem des de l'any 87. Des del 87, clar. Des del món que es crea, que realment és efectiu, pràcticament podem dir que tu has nascut o els meus companys feia molt poquet de temps que estaven. Certament havien entrat també en la impremta provincial. Feia més falta la normalització, la Diputació comença pel BOP, pel butlletí, perquè és el que parlem, és la llei que obliga a fer una sèrie de passeres. La llei no pot governar-ho tot, ni pot resoldre-ho tot, però és necessària una llei per a establir les regles del joc. Aleshores, en el moment en què s'estableix que el BOP ha de ser bilingüe, apareixen els traductors. Són els meus companys, Vicent Merenguer, és Tomi Plata, Marisa Ribes, Pilar Orellana, que estan allà en el BOP i d'ells, la meva sort és que ells han anat per davant de mi en tot, en temps, en experiència, en edat i en coneixement. I he pogut aprendre d'ells tots aquests anys. A partir d'ahir ja creem més places i comencem a fer traducció de dins de la casa. Al principi, diguem, era un organisme, diguem, intern. Absolutament. Simplement per fer servir una llei que n'hi hauria gent allí que l'estaria fent servir perquè tal. Pots imaginar-te les edats, els aspectes i com havien entrat moltes de les persones que treballaven a la casa. I aquesta situació va anar canviant, ha anat canviant, òbviament, la manera d'entrar. També ha fet molta feina a l'escola. Ha fet moltíssima feina a l'escola. Les noves generacions que entraven ja portaven un domini de la llengua, en fi, per a començar a treballar. I nosaltres el que hem fet durant aquest temps ha sigut treballar en dos àmbits. D'una banda, es traduïx, es corregix, no? S'elabora la documentació i, d'altra banda, fem formació. De tal manera que la gent ha de ser capaç de ser autònoma. Mínimament autònoma, no? Nosaltres pegar-li una repassadeta a les coses, perquè tampoc no té per què la gent saber-ne de tot. Res de tipografia o de l'últim neologisme. Però
és prou autònoma. Hem d'aspirar a que la gent siga suficientment autònoma. Pensa que tots tenen l'obligació d'aprendre saber el castellà. No revisem el castellà, i alguns castellans estan per a revisar alguns textos en castellà. Però en els textos de valencià sempre es miren les coses amb lupa. I nosaltres també, amb lupa. I som, crec que en alguna part, excessivament cruels. És que ahir això... I és veritat, té veritat. Té vostè tota la raó. Això no està ben escrit, ahir hi ha un error. Però és que el text de l'altra banda, del castellà, estava ple. Perquè és una persona que ha fet estos dos textos, doncs que no és massa curosa. Mm-hmm. Però en cap de les dues llengües. No perquè li tinga mania. Però només mirem. I és correcte, perquè estem encara en aquest estadi de fixació de la norma. I per tant, aquestes coses es miren molt. No puc permetre en certs luxes, que a lo millor l'altra llengua sí que ho pot. Mm-hmm. I, diguem, òbviament, això evoluciona, no? O sigui, això passa de ser una cosa estrictament interna i es converteix en una cosa que, efectivament, té una incidència, diguem, en la societat més enllà de veure uns textos publicats en un boletí oficial que, a l'hora de la veritat, això interessa a qui interessa. Sí. En veritat, jo m'adonava que havíem de treballar en aquest àmbit de la formació. Això va ser una cosa, la primera que ens percatarem. La gent ha de ser autònoma, però per a ser autònoma ha de tindre unes eines. I les eines no són només disposar d'un diccionari o de disposar d'una eina de traducció o tal, de consulta, sinó formació. I això ho negociarem en la casa, en la Diputació, la formació en valencià en horari de treball i una formació molt concreta, molt específica. Nosaltres ens hem desplaçat, la meva companya Glòria, Eugeni i jo, a tots els centres de treball de la casa per fer-los formació i específica, la que ells necessiten. I jo mirava amb molta enveja el treball dels ajuntaments, companys que des del seu ajuntament, amb els recursos que podien tindre pocs, però molta il·lusió, feien campanyes de foment de l'ús del valencià. I aquesta tercera, la de guanyar el carrer, no? Uh-huh. I això era la que a mi m'apassionava i veia que era un poc complicat perquè la Diputació no té un poble a qui atendre. La Diputació té ajuntaments als qui atendre. Quan vaig guanyar la caporalia, la direcció de la unitat, en l'any 2000, la primera feina que vaig fer va ser reunir-me en aquests ajuntaments i veure de quina manera podríem col·laborar. De tal forma que als ajuntaments menuts, on no és que seria difícil, és que seria impossible que tingueren un tècnic lingüístic associat, passa per cas, pots imaginar-te, Riola, Ròtova, Sueca, sí, Cullera l'hauria de tindre, Alzira, Montcada, i això és pobles grans, sí, però penses, vas al Fasar? No és que no tinga, és que no en tindrà, és que... No és efectiu. I són pobles grans comparats en alguns de la costera o la Vall d'Albaida. Ja no t'ho dic, Si vas a Salem, Senyera, alguns poblius molt menuts, però amb una fidelitat lingüística envejable. Envejable. I dins aquests pobles, qualsevol acció de foment de l'ús del valencià és molt ben rebuda. És molt ben rebuda. I això és el que farem. Començar a establir relacions amb uns ajuntaments que ja estaven treballant, associant-se i treballant conjuntament. Per tant, vull que quede molt clar que nosaltres no hem establit ni hem creat ninguna xarxa. Nosaltres ens hem sumat a una iniciativa i entre tots hem creat xarxa, perquè la xarxa no la fa u. Unes xarxes que fa u són xarxes que quan ixe u se'n va, la xarxa cau. Les xarxes es creen entre tots. Les xarxes tenen a veure en idees com... treball horitzontal, com generositat, com compartir. Ixes són les idees que fan la xarxa. I en ixes idees hem treballat en els ajuntaments, aprenent molt del treball dels que ja estaven i sent molt generosos tots, perquè ho planifica una campanya i la resta ens beneficiem, no? I la Diputació que ha fet? Doncs crear campanyes, compartir campanyes i adquirir molts materials de les campanyes per distribuir-ho pels ajuntaments.
i patejar-me'ls tots. Patejar-me'ls tots i veure de quina manera podríem oferir-los més accions. Ara mateix tenim entre mans un pla de normalització lingüística per als ajuntaments, estos mitjancets, dos de, al millor, 8.000 habitants, on desplacem tècnics lingüístics i es fan durant 4 mesos, diguem-ne, que un anàlisi de la situació sociolingüística del poble, què necessiten en aquest moment, en aquest ajuntament, la documentació administrativa, i després, sobretot, què necessitaria el poble. Quines accions? Allò que estàvem dient, guanyar el pati, no? Guanyar el carrer. Després de la pandèmia, ja en temps de pandèmia, ja ens percatarem que el nostre aliat sempre ha anat de la mà del comerç local. És ADL, nosaltres hem treballat més que en els tècnics de cultura, hem treballat amb ADLs, perquè són els que coneixen el teixit econòmic i social. Fem moltes campanyes amb el comerç local. I estos últims anys ho hem intensificat molt més encara, atesa la situació flagrant, a més de la competència quasi deslleial, diríem, de les grans distribuïdores, no? Del comerç, el comerç electrònic. Avui estan en molts pobles el comerç local quasi toca de mort, no? I nosaltres hem creat tot d'iniciatives per associar aquestes virtuts que té el comerç local de proximitat, de tracte preferent, de qualitat, de personalització, amb la nostra llengua. I han creat el premi a l'ús del valencià en el comerç. Una dotació econòmica simbòlica, amb un premi i tal, però després amb una quantitat d'obsequis, de carros de la compra, de bobines de paper per embolicar. Enguany seran unes, esperem, encara no hem acabat la contractació, però seran unes bosses de compra molt interessants perquè puguen repartir-ho entre els seus clients. Associant sempre qualitat, practicitat, òbviament, proximitat al comerç i a la llengua del comerç. Genial. Bé, aquestes són les campanyes, diguem, més actuals, és a dir, hem fet el repàs. Abans de saltar al tema de l'Acadèmia de la Llengua, això va ser de l'entrevista de l'Aids que t'he comentat abans, que sí. Bé, això, la gent que estigui en YouTube pot buscar-ho, des de si li enviem una salutació. Sí, molt bo. Que te van preguntar això, des de quan comences tu com a examinadora en la Junta Qualificadora de... No sé si va ser el primer any. No sé si va ser el primer any. Primer any que seria 80... Jo entré en el 90. Perquè, a més, en la Junta Qualificadora, si no estàs treballant, no pot. Però, és que ara no ho sé. Ara no ho sé exactament la data. Sí que, si no és el primer, seria el segon. Porta tota la vida. Fins ara. Acabé de deixar-me-ho. En esta convocatòria està la meva renúncia com a presidenta de la Comissió Examinadora d'Alzira i me vaig a posar a plorar perquè ha sigut una renúncia feta en tot el dolor del meu cor. Soc una fervent defensora i gran treballadora, crec, en la Junta Qualificadora. Crec que fa un treball magnífic. Crec que li devem molt perquè ha sigut més que una entitat certificadora. Crec que la Junta Qualificadora i el treball de la gent que forma les comissions, un gran premi per a tots les secretaries que, en veritat, alcen eixes convocatòries al llarg de tot el país. La meva amiga Àngel Sempere és la tècnica lingüística de Santa Pula i és la secretària d'Oriola. I se'n va totes les vegades a agafar el cotxe i dir això és... passió. Això és voler la teua llengua. I com Maria Àngel Sempere, Maria Josep Arallo a Vinaròs. Vull dir-te, la gent està absolutament vinculada, lligada i professionalment als nivells màxims de qualitat en la Junta Qualificadora.
jo he estat de tot. He estat, òbviament, molts anys de simplement col·laboradora. Anava allí, que em crideu, vaig. A fer tot. Començàvem primer, quasi tots eren coneixements orals i elemental, després anàvem passant, començàvem a haver mitjans, després ja ens quedàvem a dinar perquè hi havia convocatòria de mitjà de vesprada de la quantitat de gent, és a dir, la gent anava superant i finalment exactament igual amb el superior. Té a veure amb el requisit lingüístic, amb l'exigència d'una capacitat? Sí, té a veure amb això. També té a veure amb el prurit. També té a veure amb que una persona diu, és la meva llengua, l'estudia i vull una acreditació d'això que estic estudiant. Té a veure amb els concursos, és a dir, té a veure amb atorgar-li valor a allò que tens, no? A allò que fas. I després crec que la Junta Qualificadora, com que està tan arrelada al territori, fa que siga fàcil. És fàcil accedir a fer-se exàmens, és fàcil accedir i que et parla gent en la manera en què tu parles, és a dir, trobo que és molt més, no te diria accessible, perquè la gent entendria que com aquí és més fàcil, però certament les diferents maneres de parlar de la nostra llengua estan representades en totes les seus de la Junta. Això a vegades és un problema, perquè la gent et veu i diu, ui, mira, conec aquesta persona, i acte seguit rebaixa el seu nivell d'exigència de correcció. En acabant veu la nota i diu, ah, què ha passat? Jo dic, home, doncs que estaves parlant amb mi com si estiguem en el mercat. I tampoc no era això. És a dir, hi ha excessiva naturalitat, no? Hi ha excessiva proximitat, per això que la gent oblidarà en algun moment que estava fent un examen. S'insisteix molt en aquest tema. Ja el dic, jo recordo els embarassos dels meus dos fills, vivint-los allí, i sent una oportunitat molt bonica per a mi també, que no m'he dedicat a l'ensenyament i, per tant, no tinc molta relació en la gent de la meva carrera o de la professió que es dedica a la docència, era un moment molt bonic per a retrobar-me. En acabant, amb aquest canvi de govern, vaig tindre la possibilitat de posar en marxa la seu d'Alzira, començant des de ser, aplicant els criteris que la nova Direcció General de Política Lingüística havia demanat, la professionalització del cos d'examinadors, i en veritat hem creat una seu, tot el tribunal i tots els membres, els que han volgut formar part i formar-se, perquè el criteri ha canviat molt en els anys. Com hem examinat. Abans era anar a veure quins errors cometíem. I ara, amb el marc europeu, el que intentem mirar és quina capacitat tens. Has sigut capaç de fer allò? És a dir, es mira en positiu. I aquest canvi de xip també s'ha d'assajar. El canvi de xip quan ha ocorregut? El canvi de xip, en principi, va ser quan començarem en el marc europeu, que no és de fa 4 dies, va d'abans. Però certament la gent continuava, la meva percepció és que la gent continuava examinant en aquests mateixos criteris, no? És arran d'aquest pla de formació que es fa, estem parlant de l'any 97, crec, que estem en el primer pla de formació per a aquest cos d'examinadors altament qualificat, és com es diu, que s'incideix en que el marc europeu el que pretén avaluar són les competències en aquest moment que tens. També això és veritat, que això implicaria, si ho posarem bé, que aquests títols tindrien caducitat. Data de caducitat. La qual cosa em beneficia perquè jo me'l vaig treure en 2010, en plan a la primera C2, i ja no m'he tornat a poder preocupar. Clar, en aquell moment, en el 2010, tenies un C2. Ara no ho sé. Sospirem que també. Però certament, és el que fas és avaluar la teua capacitat, la teua competència lingüística en aquest moment determinat. No. I això també és una cosa que calia que la gent la tinguera assumida i repensara com estaven fent. També els exàmens canviaren el concepte, les rúbriques d'avaluació van cap ahir i ara és molt més fàcil, que aquí ja la gent ha fet el pas i estan anant molt bé les coses.
En veritat estic molt contenta. I per què m'ho deixes? Si està anant tot tan bé i estàs tan contenta, per què no me dóna la vida per a més? Perquè estàs en tots els maldecaps que pugui haver-hi alguna altra. Per què no me dóna la vida per a més? Perquè dic a tu que sí. Parlem de coses a les que has dit que sí. 2016, Acadèmia Valenciana de la Llengua. Era un moment en què només n'hi havia 3 dones en la institució, segons consultat a la Wikipedia. Ni això. En el moment en què entrem a l'acadèmia, només hi havia una dona. Només estava Verònica Cantó. Havien hagut més dones, però Marisol González Felip anuncia que renuncia després dels 15 anys, diguem-ne, obligats. Obligat és. Però vaja, en principi, ells tenien un mandat per 15 anys renovable en 5 i 5. I Marisol González Felip diu que ella, el seu període en l'acadèmia, ja el dona per acabat. Ascensió Figueres, que havia sigut la presidenta, marxa perquè assumeix un càrrec polític i això és incompatible. I Carme Barceló, que havia sigut elegida de primera, prompte s'ho deixa. Per tant, quan jo entré, només està Verònica Cantó, una de 20, una i 20. I entrem Carme Miquel i jo. En Pau Descansa i tu. Exacte. I ens trobem això, 3. Carme falta i és substituïda per Maribel Guardiola, per una altra dona. No, perdó. Abans de faltar Carme, perdó, disculpeu. Falta Josep Lluís Domènech. Falta Josep Lluís Domènech. I és substituït per Maribel Guardiola. I quan falta Carme Miquel és substituïda per Tudi Torró. Amb la qual cosa, en aquest moment, en som 4. Som 4 dones. En aquest temps, no només teníem l'obligació de canviar una renovació d'un terç, 5 anys després, sinó que s'ha de fer efectiva la llei d'igualtat. I la llei d'igualtat diu que han d'haver, com a mínim, tantes dones com a homes. La nostra institució, que és números senars, són 21, hem de ser 11 dones i 10 homes per a complir la llei de la paritat. La renovació és de 7. Si Maribel Guardiola no haguera tingut la mala sort de treure la bola roja, no se n'hauria hagut d'anar. I amb les 7 dones que han entrat ja tindríem la paritat. En aquests moments en som 10 dones i 11 homes. 10 dones, 10 doctores de universitat, de la Universitat d'Alacant, de la Universitat de València, de la Universitat Jaume I, una poeta, la majoria d'elles especialitzades en lexicografia, en gramàtica, en literatura i en traducció. Tenim qui fou la degana de la Facultat de Traducció i Interpretació de la UGI, una de les de més prestigi nostra. I de les antigues, diguem-ne, pues estem Tudi i Verònica Cantó, que en esta renovació, acte seguit, venia la renovació dels càrrecs directius i s'ha presentat i ha guanyat la presidència. I anaves tu en el PAC. Sí. És que tinc mal costum, jo, de dir que sí. I en l'anterior renovació, amb Ramon Ferrer, Verònica sent secretària, em van proposar de la vocalia i la vaig acceptar perquè no molt bé sabia quina feina era. Confesse que vaig anar un poc a cegues, amb molta il·lusió, però un poc a cegues. Ara sí que sabia quina feina, perquè era assumir la secretaria, la vacant que deixava Verònica Cantó, i certament és molta feina. I la vida són 24 hores cada dia, només, i calia deixar algunes coses pel camí. He deixat un màster en la facultat, he deixat la junta qualificadora i confia en no deixar moltes més coses perquè és que jo m'ho passo molt bé fent feina. Fent aquestes feines m'ho passo molt bé.
Anem a vendre, no sé, bueno, vendre no perquè ja han sigut les eleccions, però anem a vendre un poc el programa. Quins seran els eixos de l'acadèmia per als propers, per a este... No m'agrada dir-li mandat, no? Però en definitiva el que tenim és un mandat. Sí, ens queden 4 anys, a veure. A mi me'n quedarien encara uns pocs més, no? Però en este mandat, en estos 4 anys de mandat de Verònica Cantó, d'Artur Auir, que també està des dels inicis, ells han apostat, ella ha apostat per manteniment de les línies i reforç de la difusió. Jo crec que l'acadèmia ha treballat molt bé. Abans que jo entrara, va treballar excel·lentment i es va guanyar un prestigi que jo no tinc res a veure amb això. He dit, el prestigi se l'han guanyat els que entraren, els que treballen en aquests primers 15 anys i foren capaços de crear el diccionari normatiu valencià, d'establir les bases de les dues gramàtiques i establir ponts en entitats que en principi eren molt refractàries, en les universitats, en altres administracions, i s'han guanyat el respecte del poble. S'han guanyat el respecte del poble, crec jo, perquè s'han demostrat que han tingut la voluntat d'acabar amb la batalla estèril, lingüística, i acostar la llengua al poble. El nostre diccionari normatiu és una joieta. És una joieta, no te l'acabes mai. I estem en perpètua actualització. Què volem fer en aquests 4 anys que ens queden? Doncs explicar-li a la gent què estem fent i posar-nos més a disposició d'ells. Mostrar que cada mes actualitzem el diccionari, actualitzem el portal terminològic, cada mes treballem en la toponímia d'un poble com a mínim, que cada mes atenem una barbaritat de consultes i posar-nos també al servici i mostrar-nos a algunes generacions que no ens coneixen tant, que els quals, quan dius la paraula acadèmia, pareix que diuen, ui, senyora, són les persones majors que estan ahí reunides. Estic referint-me a joves, estic referint-me a col·lectius de nouvinguts, als quals ens volem posar a disposició. I això significarà comunicar en espais on estan ells. Tenim nosaltres comptes de Facebook i tenim comptes de Twitter. Doncs reactivar aquests comptes, millorar la nostra comunicació en aquests àmbits i mirar si cal en altres àmbits. Tendre programes de la ràdio, la televisió, en fi, crec jo que la manera seria mantindre, això són els eixos, és mantindre el treball, mantindre la rigorositat en el treball, no fer, els nostres passos sempre són consensuats. Que poquetes vegades votem? A veure, és necessari votar en algunes coses, però està clar, vull dir-te, nosaltres una cosa que no té consens es retira. A mi no em val 11. 11 de 21, això és un problema. Si no en tens 17, 18, mira, per unanimitat és la majoria de les vegades. A vegades són 18 vots, però perquè anem som 18, per unanimitat és presents. Però que poquetes vegades les coses no es fan per consens. I si no es fan per consens, és per, falta un, vull dir que ja, bé, tots també tenim dret a dissentir, no? I dir, no estic jo d'acord. Això s'hauria de tindre la pronunciació en tancada. En fi, les nostres discussions són així. I si no hi ha acord, es retira. Es retira perquè nosaltres hem de treballar perquè la norma que s'establisca sigui una norma estable. I si no té consens, i a partir de que no hi ha consens de l'inici, malament. Per tant, hem de treballar i hem d'escoltar-nos molt. Per a treballar i aconseguir consens, has de fer el contrari del que jo estic fent. Es parla molt. No, el format este és per a que parli. Este format és per a que parli molt, però en les nostres reunions el que has de fer i el que és escoltar molt. Per fortuna, ara tenim, crec que més que mai, una acadèmia diversa. Primer, perquè jo que estic comentant, són 10 dones i per tant són 10 visions del món diferents. Això és així. Els diccionaris, els termes que fan és
definir la realitat com la veiem. De tal manera que avui la veus d'una manera i fa uns anys la veies d'una altra. Coses que abans no les consideraves ofensives, ara avui sí que les consideres ofensives. I fins i tot tenim queixes i tal, i em diuen, és que això ho hauries de llevar. És que el diccionari no només està per a definir la realitat actual, sinó també ha de permetre definir realitats anteriors. El que es fa és posar marques. Avui mateix la paraula del dia que es fa Josep Lacreu és la paraula xafardeig, xafardejar, no? I que té una història molt bonica perquè té a veure amb els safaretjos. I jo este matí estava desdejunant amb ma mare i ella estava parlant-me de llevar en el riu i de llevar en el llevaner, que nosaltres diem el llevaner, el safareig. I jo dic, mira, que casualitats que venen. Doncs comença la paraula del dia de Josep Lacreu dient, alerta, xafardejar, dir-li a algú que és un xafarder, una xafardera, és un insult. Té caràcter pejoratiu. És un insult. És a dir, diu, alerta perquè les coses... Vull dir, totes les paraules que entren en el diccionari no són per a gastar-les arreu arreu. Uh-huh. Per això posem marques. I dius, això és pejoratiu, o això és col·loquial, o això és arcaic, o això és del llenguatge infantil. Ara és la paraula mà. Vols mà? El primer que he pensat. Veritat. Que és tan bonica, que coincideix en l'àrab. Aigua en àrab és mà. I, mai està en el diccionari. Ja, doncs, sí, òbviament, però fixa't en la paraula que posa davant, no? La marqueta que posa davant, que és llenguatge infantil, això vol dir que pots usar-ho, però en aquest context. Un escriptor ha de poder saber que... Home, un escriptor se pot permetre moltes llicències, obvi. Però està bé que pugui tindre el diccionari de consulta i, amb totes les referències, és a dir, en el llenguatge col·loquial, usaria això, el que parlàvem al principi, i si el diccionari ens haguera vingut molt bé quan les tortugues. Segurament una de les mancances que solen tindre els diccionaris és precisament no, l'eslang juvenil, també per com de variable és, i suposo que també és la dificultat de trobar fonts on informants. Referenciar-ho. Sí. Però és que és molt variable. És molt variable. Nosaltres, nosaltres no, tots treballem en dues eines al mateix temps. Un és el diccionari normatiu i, per tant, allò que diguem-ne que és estàndard, allò que s'estudia, allò que s'examina, allò que s'examina. I després tens, a l'altra banda, un portal terminològic, tenim nosaltres, diguem el Porterval, que incorpora llenguatge d'especialitat i neologismes. Llenguatge d'especialitat ha d'estar en el diccionari normatiu? Depèn. Quan resulta que passa una pandèmia, llenguatge d'especialitat, que només el coneixen quatre, resulta que passa al llenguatge general. I de sobte tots sabem d'antígens, de virus i coronavirus i adenovirus, i sabem d'una sèrie de terminologia que en principi era només restringida. Esperem que no torni a passar, però és això. Vull dir-te, hi ha trasbassos d'una banda a una altra. És neologismes. Mira, l'últim divendres de mes, el dia 29, fem el ple lingüístic. En aquest ple es debaten les inclusions. En l'últim ple lingüístic, el de 29 d'abril, entràvem, entre altres, la paraula metavers. Jo no formo part d'aquesta secció de terminologia, però tota l'acadèmia aprova. O sigui, això és una cosa que es treballa en una secció, X persones, però després ha de ser la voluntat de tot el ple que aprove. Jo us doni l'enhorabona per aquesta paraula, perquè precisament havia estat buscant-la per a un article en una revista i no estava. Em vaig permetre la llicència d'usar-la, encara que no estigui en el portal terminològic, perquè entenia que era un neologisme i tot justetet... els companys pensaren en ella i la portaren a l'aprovació del ple. Jo augurava, en aquell moment, no tinc bola de vidre, però crec que formarà part de la llista dels neologismes de l'any, la paraula metavers. I de seguida aniran, i creus que l'hauríem d'incorporar al diccionari? Espereu-vos una mica. En els neologismes s'ha de tindre una miqueta de cura i veure què passa. Hi ha alguns, escolta, que ràpidament
ràpidament, escolta, la gent se'ls fa seu i passen a l'àmbit general. Però, a priori, hauríem de mirar què passa amb estos neologismes. L'eslang, l'argot juvenil, l'argot dels lladres, del llenguatge pispa, formaria part d'eixe vocabulari que hauria d'estar ahí? Doncs possiblement. És un llenguatge d'especialitat, també. No ho sé, però què passa? Que és un llenguatge molt inestable. Mm-hmm. És un llenguatge que està precisament creat per ser críptic. En el moment en què ja tots saben que peluco és rellotge, però ja no diuen peluco. M'entens? O sigui, el llenguatge de Spitzbergs, els meus fills, tot és random. Tot és random. No? I intenta dir, bueno, random és aleatori, random és estrany, random... Ja, la paraula friki està ja tan gastada que ja... Jo, bueno, quan ja havies creat ja fins i tot una flexió i ja parlaves de fricor, que m'encanta la paraula, això és una fricor, és una raresa molt gran, no? Ara ja, això, ja està estès, s'ha de canviar, I fins i tot la mateixa paraula canviant-li els sentits. I random significa rar i estrany, però també significa... I van variant. Clar, l'objectiu d'estos llenguatges és precisament anar molt de pressa, de tal manera que els pares no t'entenguen. I que la generació de darrere, si la X no entenga la Z, i els millennials no, i els boomers... Vull dir, són etiquetes que es creen precisament per a intentar entendre's entre ells, crear equip, crear grup, aquesta sensació compacta, i, per contra, ser opacs, no? a la resta. És com si, és una cosa tan pareguda a quan l'Ajuntament intenta crear botellòdroms. Ningú va. Ningú va. Claro. La rave me la muntaré o no, vaig tu. És això, vull dir, és un llenguatge que en el moment en què tu el poses deixa de tindre significat. Per a què te serveix? Te serveix per a poder entendre amb els anys les novel·les que s'escriuen per a llenguatge juvenil. Mira, els primers episodis de Big Bang cridaven a tècnics en física per a fer més versemblants la manera de parlar de Sheldon Cooper i de la resta de companys. Després allò anar ballant i ja comencen ja només en fricors el que diuen, no? Perquè eren quatre bobades. Però en principi se suposa que uns genis com ells doncs havien de parlar d'aixa manera. En el moment en què això es fa entendible per a tots, ja no fa gràcia. És que ja no la té. La risa és quan tu no ho entens. No, de fet, en aquesta sèrie segurament hi ha un paral·lelisme, no? Començar com una cosa molt de nicho, però al final acaba sent una versió moderna de Friends, és a dir, una altra sitcom. Efectivament. I un poc hi ha molta diferència entre els primers capítols. Mira, jo recordo una pel·lícula de la primera, en els anys 70, una quantitat de pel·lícules de catàstrofes. Del Colosso en Llamas i el Titani, bueno, el Titani no, el Posidor, que era. Doncs després hi hagueren tota una sèrie de pel·lícules de burlar d'allò, no? El Aterrizar como puedas i totes les múltiples versions que tingueren. La primera, Aterrizar como puedas. Jo recorde haver anat al cine i hi ha una escena en què estan tots presos del pànic i hi ha una parella tota carregada d'ors, uns negres, d'ixos, que són molt alternatius de l'època aquella. I estan intentant explicar-li a l'hostessa que se senten malament perquè s'han intoxicat tots. Però usen tal slang que l'hostessa no els entén. I al remat, la risa del gag és que la monja és l'única que els entén i a més els replica i tal. Jo recorde, això no s'hagi tant, no entendre res. I això feia gràcia que no entenia res. Anys després vaig tornar a veure la pel·lícula i vaig dir... Ui, quina tontada. I això ens feia riure. S'entenia tot. Uh-huh. El carroza, achanta la mui, coses així.
que també te fa pensar, no?, que havien gastat un llenguatge molt xeli per a traduir-ho. Però per a mi era desconegut en aquella època. Va fer la gràcia, va ser una bona traducció, però amb els anys aquest slang doncs deixa de tindre la seva funció i queda estranya. Bé, Emma, crec que ens hem menjat tot el temps, o sigui que no està malament, no? Una hora de xerrar d'ací. No està gens malament, però jo és que xerre massa. És que m'agrada molt les coses que faig. Doncs sí, la veritat és que transmets la teva passió i ha sigut molt agradable estar amb tu i ja saps que tens la porta oberta per a tornar sempre que vulguis al nostre programa. La feliç i l'encantada sóc jo. Compteu amb mi sempre que vulgueu.